Hola, què tal? Després d'unes jornades en què l'estabilitat meteorològica ha sigut la protagonista en el sector del Pirineu, demà esperem petits canvis en el temps que ens portaran precipitacions que seran en forma de neu per sobre d'uns 1.800-1.900 metres. Podem veure en el mapa previst en superfície com aquestes traces de precipitació que s'acosten al Principat seran les responsables d'aquestes precipitacions que esperem al Pirineu. Amb aquesta situació, si viatgem cap al Pirineu més oriental, esperarem un dia cobert pràcticament durant tota la jornada, amb precipitacions que en principi no serien molt intenses ni molt extenses, però que seran presents durant tota la jornada, amb una cota de neu que voltarà els 1.700-1.800 metres. A tot estirar, esperaríem unes acumulacions d'entre uns 15 i uns 20 centímetres com a molt. La temperatura mínima que serà força més alta que la d'avui i la temperatura màxima quedarà una mica més frenada. Amb aquesta situació, què podem esperar pel Pirineu més occidental? Doncs una situació una mica diferent, l'ambient serà ennuvolat pràcticament a tot el sector, però a diferència del Pirineu oriental, aquí no esperem precipitacions. A tot estirar, alguna roina que també seria en forma de neu per sobre dels 1.800-1.900 metres, la temperatura mínima que també tindrà tendència a pujar i la màxima a quedar-se una mica frenada respecte a la d'avui. De cara a dilluns encara trobarem restes d'inestabilitat al Pirineu més oriental, amb alguna precipitació encara per sobre dels 1.800-1.900 metres seria en forma de neu, i més sol i més estabilitat a la resta del sector. De cara a dimarts, l'estabilitat guanyaria terreny, ambient pràcticament assolellat a tot el territori, a tota la zona del Pirineu, amb alguns intervals de núvols alts al sector més occidental del Pirineu. Amb això que la temperatura tindria tendència a la mínima a baixar i la temperatura màxima a pujar respecte als dies anteriors. I això és tot de moment des del Servei Meteorològic de Catalunya.